Molt bones, benvinguts un dia més aquí al territori de la bèstia de Krull. De què parlarem avui? Avui parlarem una mica de Tontor, Love and Thunder. Bueno, conyes a part. Parlarem una mica de Thor, Love and Thunder, una pel·lícula de Marvel. Amor i tro! És una bona pel·lícula? Depèn dels gustos. És una pel·lícula que segueix una mica en la línia del que ja va marcar Thor Ragnarok, no? Taika Waititi doncs, segueix una miqueta amb el seu particular toc d'humor, que pot agradar més o menys i pot funcionar perfectament. És a dir, la pel·lícula, en aquest sentit, podria dir-se que funciona com un rellotge, tot i que, si l'analitzes una mica, doncs un rellotge una miqueta escatxarrau. A veure, és una pel·lícula que funciona bastant bé, és una pel·lícula entretinguda, és una pel·lícula, crec jo, que té un to molt infantil, tot i que els ingredients que hi ha en tota la història tenen un potencial dramàtic molt interessant, que podria donar peu a una història molt profunda i que arrelés en la memòria. És una història, podria dir que molt trista, o sigui, arrossega una melancolia molt forta tota la trama pràcticament de tots els personatges protagonistes. Taika Waititi el que fa és compensar-ho d'una manera abrumadora amb muntanyes i muntanyes de gags, de comentaris absurds, d'infantilisme, d'humor pueril, que s'apropa més a la paròdia, a una pel·lícula paròdica, que no pas a una pel·lícula de caire més seriós, no? O més adult, aparentment adult. Les trames, les històries, són profundes i són adultes, però queden totalment soterrades sota muntanyes de tonteries, muntanyes i muntanyes de xorrades. Tonteries molt divertides, entretingudes, que fan que la pel·lícula passi molt bé, això sí. Llavors, al final, la sensació que té és que la pel·lícula està exclusivament dirigida a un públic molt infantil. I és el caire que estan agafant gran part de les produccions de Marvel, Disney, Lucasfilms, una miqueta el que està fent en general Disney en totes les seves darreres produccions, almenys amb les últimes que ens estan arribant. Això no vol dir que d'aquí uns anys doncs, ens vagin arribant altres propostes una miqueta més adultes, per dir-ho d'una manera senzilla. Llavors el que passa és que un espectador més adult es veu la pel·lícula, sí, amb un somriure d'orella a orella, és una mica com l'adult que porta el nen petit al circ a veure l'espectacle, no? Llavors no sap ben bé si s'ho està passant bé perquè disfruta ell o perquè veu disfrutar els crios al seu voltant. Un va al cinema i es troba envoltat de quitxalla, que està gaudint moltíssim aquella pel·lícula, que tu estàs trobant una miqueta absurda, i clar, és inevitable contagiar-te d'aquesta ingenuïtat, no? D'aquest divertiment tan bàsic, tan simple. Però el que passa és que quan surts del cinema oblides allò que has vist d'una manera radical. Són pel·lícules que si les analitzes a nivell argumental, a nivell de guió, doncs deixen bastant que desitjar. Tota la història va tan ràpida, va tan a pinyon, totes les trames, tot va passant, t'ho vas trobant ja com si haguessin eliminat 3 pel·lícules més. No és que tinguis una història molt gran, però sí que tens una sèrie de personatges protagonistes que donen cada un d'ells per una pel·lícula a part. I llavors està tot concentrat en una sola història i s'han quedat només en les parts més superficials. I quan aborden algun element realment tràgic, dramàtic, puntualment, aquells 2 minuts que toquen aquell tema, doncs funcionen molt bé i dius, ostres, que interessant això, a veure per on va la pel·lícula, però en seguida ve connectada amb una retaila de gags, tontorrons, que sí, que són molt divertits, però que automàticament et fan oblidar la tragèdia que estaves veient un parell de minuts abans. I al final, com tota la pel·lícula acaba sent igual, doncs un té aquesta sensació de buit emocional. És a dir, veus la pel·lícula, surts i dius,
no sé ben bé què m'han explicat. No m'ha tocat la fibra, no m'ha acabat d'arribar al cor, no he sentit la tendresa que hauria d'haver sentit. Fragmentadament sí, hi ha moments que caminen, escenes puntuals que caminen cap a aconseguir que l'espectador connecti d'una manera emocional molt intensa, però és que ho trenquen de seguida amb algun gag. I això fa que desconnectis completament. És possible que això sigui una percepció d'una franja d'edat determinada dels espectadors. No sé si deu haver psicòlegs que deuen estudiar el muntatge d'aquestes pel·lícules i deuen donar com l'aprovat dient vale, això un nen ho captarà perfectament, no cal més. O sigui, esborra les 50 pàgines de guió que havia entre aquest gag i aquest altre i aquesta escena dramàtica. No importa perquè el criu com es queda amb aquests 2 o 3 elements ja no li fa falta més. Tot passa molt ràpid. Llavors anem a pinyon, amb inputs molt concrets, gairebé com si fossin una retaila d'espots publicitaris, de moments puntuals que quedaran gravats d'una manera molt superficial en la ment de l'infant, però que els adults, que potser esperen tenir una història més desenvolupada, on en puguis gaudir millor de tota l'evolució psicològica, emocional dels personatges, que puguis arribar a un final catàrtic per ells i que tu puguis connectar d'una manera tan profunda amb el que estan vivint aquells personatges en la pantalla, sobretot si és una pel·lícula que l'estàs veient en cinema, una mica aquesta comunió consent, no? A les sales fosques, amb aquella pantalla gran davant. Llavors, això, quan està tot donat en petits pessics, doncs un té una sensació, doncs, això, com de buidor, de que no acabes de connectar ben bé. És com veure una pel·lícula telegrafiada i estiguessis perdent tot el que hi ha pel mig. L'essència hi és, en el que m'han explicat, però no he connectat realment amb tot allò que pretenies que m'emocionés o que patís, emocions profundes que crec que abans potser les pel·lícules eren més senzilles, eren històries més breus, més simplificades, però tenies la sensació que tot allò que t'havien explicat, per poc que fos, tenia una força i una gravetat que el pes d'allò t'acompanyava la resta de la teva vida. Se quedava gravada dins del cap durant molts i molts anys. I ara, aquestes pel·lícules, i insisteixo que parlo des de la meva perspectiva, des del que seria la meva franja d'edat, doncs jo no acabo de connectar d'aquesta manera. En aquest sentit, jo no puc dir que la pel·lícula sigui una mala pel·lícula, que sigui horrible. És una pel·lícula correcta, és una pel·lícula que toca tot el que ha de tocar, t'explica tot bastant bé. Sí que trobo que hi ha algun moment que potser hauria requerit de desenvolupar breument algunes escenes per entendre d'on ve o cap on va algun personatge. No és que realment faci falta, perquè la història funciona per se. Per exemple, m'hauria agradat veure una miqueta tota la part en la que Jane es converteix en Mighty Thor i comença a treballar breument abans de que aparegui el Thor Odinson i es retrobin, doncs veure com ella es va adaptant al seu nou rol d'heroïna, no? Però clar, això implicaria probablement tenir 15-20 minuts més de pel·lícula, que Taika Waititi demostra que, si vol, en 2 minuts et resum 10 anys d'univers Marvel, perquè pràcticament ho fa quan resumeix la història de Thor que hem vist en els últims 10 anys, pràcticament. Llavors, un troba a faltar que dius com és que no has pogut, no has volgut, com és que has deixat fora de muntatge aquesta part. Probablement la van rodar, però la van descartar en muntatge perquè van dir total. Com ja havien ensenyat el personatge en el tràiler, doncs què més donava, no? O sigui, ja sabíem que es convertiria, llavors els crius ja sabien tot el que passaria pràcticament, llavors això ho descartes directament, doncs saltes el que interessa, que és anar a pinyon amb la història principal. Tot i així, el que passa, probablement, és que la història és molt simple. Són com unes 2 hores, però en realitat pràcticament el que passa és res. 3-4 personatges que van saltant en un parell de llocs a la recerca d'algú i ja està. Jo he de reconèixer que a mi el to humorístic del Taika Waititi m'agrada i m'ho passo bé, passes una bona estona. I sí que considero que l'evolució del personatge de Thor al llarg de totes les pel·lícules, on l'hem anat veient, tant les pel·lícules que va protagonitzar independentment com les que va ja entrar a formar part de les aventures de grup, diguem. Sí que és veritat que l'evolució del personatge de Thor ha sigut molt interessant. Probablement no sigui l'evolució que a mi m'hauria agradat veure,
perquè jo potser vinc d'haver llegit una època de Thor, de còmics, als anys 80, als anys 90, amb una gravetat, amb una intensitat, amb un dramatisme, dins del que seria el marc de les publicacions de còmics, evidentment, però sí que dista molt de tot aquest to de carrusel festiu que estem tenint des de Thor Ragnarok i que també s'ha pogut veure aplicat una mica, de forma més sutil, a sèries com, per exemple, la sèrie de Loki, no? Que Loki sí que arrossega, en part, una mica el que havíem vist a Ragnarok. Dit això, funciona molt bé. La veritat és que és algo que o t'agrada o l'odiaràs. Llavors jo prefereixo acceptar-ho amb resignació. I sabent com és el director, sabent el que fa, sabent que té un domini de l'humor i de l'humor negre, perquè tota la part més... Les obres que fa al marge de l'UCM també són còmiques, però també tenen coses terrorífiques, no? La seva pel·lícula, que fem a les ombres, és una història que juga amb l'humor i el contrarresta amb elements de terror i funciona equilibradament d'una manera genial. Aquí és on crec que, en el cas d'aquesta pel·lícula, no acaba de quallar del tot. Penso que no ha acabat de dosificar equilibradament els dos elements, el que és l'element dramàtic amb l'element humorístic. Crec que se li ha anat una miqueta a la mà amb tota la part humorística per compensar tota la càrrega dramàtica que realment hi havia. Llavors, probablement és una pel·lícula que hauria funcionat millor amb un director més d'un caire seriós. O si ell s'hagués reprimit una mica, però clar, si li dones la pel·lícula a ell, doncs sabem que farà més del que ja li agrada. Jo posaria, per exemple, les pel·lícules de Tim Burton, de Batman. O sigui, quan vam veure el primer Batman, el 89, es notava la mà de Tim Burton i va marcar un punt i a part amb el que era la visió cinematogràfica de les adaptacions de superherois. Però quan fa Batman Returns, allà Tim Burton fa la seva. I això es va guanyar molts fans, defensors de la seva manera de fer, però també es va guanyar una mica de detractors, perquè la història es va tornar més bizarra, amb una fantasia visual molt més particular de Tim Burton com a autor. I aquí una mica a Taika Waititi li passa el mateix. Llavors, a Thor Ragnarok sí que Taika Waititi es nota que té certa llibertat creativa i per fer el seu estil de pel·lícula, però encara està arrossegant el que venia donat de les dues anteriors i de l'aparició del personatge en altres pel·lícules de l'UCM. En canvi, en aquesta, tenint en compte que amb Endgame la cosa com que es va tancar i ara hi ha com una llibertat caòtica fins que tornem a encarrilar cap on vagi les noves fases de Marvel, aquí Taika es troba amb absoluta llibertat de fer el que li dóna la gana. Per això dic que probablement la història no era la més idònia per ell, perquè ell aquí està desencadenat amb el que més li agrada, amb la festa. I Déu-n'hi-do si està desencadenat aquí, Taika. Llavors jo no vull entrar a jutjar si m'agrada més o menys cada una de les pallassades que surten a la pel·lícula. Insisteixo en que jo me les agafo en resignació, dic, vale, ja sé el que anava a veure, m'han donat 10 tasses d'allò que em podia esperar i no pot sortir defraudat de l'experiència. Puc sortir una mica decepcionat en quant a les meves expectatives personals del que a mi m'hauria agradat veure, del que jo conec del personatge, del que he vist en altres pel·lícules, del que sabia que anaven a tractar en aquesta història, i evidentment al veure que Taika Waititi ha fet la seva versió, doncs dius, vale, evidentment no és la meva, igual que no és la meva i no és la de moltíssims altres espectadors que s'esperaven un altre tipus de pel·lícula. Taika Waititi ha fet la seva. En aquest sentit, és molt respectable. Més enllà d'això, només esmentar algunes referències, perquè tampoc és que em vulgui allargar gaire, preferiria que aquesta review, comentari, crítica, opinió fos el més breu possible, per no fer un vídeo de 40-50 minuts, com passa a vegades, i que després en tiro 3 dies editant. Així que res, voldria fer un parell de punts sobre algunes referències. Bueno, primer dir que la banda sonora de Michael Giacchino segurament l'hauré d'escoltar al marge de la pel·lícula perquè pràcticament no l'he percebut. Trobo que en aquesta pel·lícula està pràcticament apagat. Igual que li passa a la part dramàtica de la història, doncs la música de Giacchino està soterrada amb tot el que escoltem de Guns N' Roses, que està molt bé i si t'agrada Guns N' Roses ho deixes molt, no? Però és que al final trobem aquest desequilibri també. Una cosa esclafa l'altra. El pes de certs elements d'aquesta pel·lícula acaben soterrant altres coses molt interessants. Però són les decisions de direcció,
que s'han pres en aquesta història. És el que hi ha. Llavors, això, la música l'hauré de tornar a escoltar perquè segurament està molt bé, però jo veient la pel·lícula, la música la veritat és que em va passar bastant desapercebuda. Després, és evident tot l'homenatge als 80 de la pel·lícula, des de tota la promoció que s'ha fet a nivell gràfic, a nivell de disseny, els pòsters. Està genial. Em comença a passar una miqueta com amb Stranger Things, hi ha tant volum de material i de referències i tot tan distorsionat que ja no és simplement un homenatge, és com una espècie de caricatura. I aquesta pel·lícula és una explosió caricaturesca de referències ochenteres, no? La més evident és Masters de l'Univers. Un pensaria que Taika Waititi vol fer com el seu particular homenatge a la pel·lícula de Dolph Lundgren dels 80, amb Frank Langella fent d'Skeletor. He de dir que, tot i que Christian Bale fa una grandíssima interpretació, perdem l'oportunitat de que la tragèdia que abraça aquest personatge, la veritat és que també queda diluïda dins de tot el ventall immens d'humor que envolta tota la història. Al final, tots aquests matisos dramàtics del personatge de Gore acaben diluïts en un oceà de tonteries, de bromes absurdes. Llavors, Masters de l'Univers dels 80. A mi em fa més por a l'Skeletor d'aquella pel·lícula que el Gore d'aquesta. Tot i que el Gore d'aquesta és un personatge que en teoria hauria de ser molt més terrorífic. Hi ha moltes referències. A nivell estètic, moltes coses de la pel·lícula recorden. No només a la pel·lícula dels 80, sinó una mica inclús a la sèrie d'animació, tenint en compte que He-Man no només tenia l'espasa, sinó que tenia una destral, no? I aquí Thor va amb una destral. He-Man tenia a la seva companya guerrera. Aquí tenim la versió femenina de Thor, encarnada per Jane Foster. Un apunt molt interessant i també desaprofitat és tota la part tràgica del personatge de Jane Foster, el fet que pateixi l'enfermetat de càncer, que s'estigui morint, i que tot i així el fet d'abraçar el poder de Mjolnir, el fet d'abraçar el poder de Thor, li permeti durant uns breus instants, durant unes hores, durant uns dies, tenir el poder d'una deessa i combatre el mal, sense acabar de perdre el seu viatge cap a la mort inexorable, és una tragèdia, és un viatge tràgic, un viatge de l'heroi diferent, que és una pena que no s'hagi pogut explorar d'una manera més profunda en aquesta pel·lícula i que també hagi quedat diluït dins del que dic, no? Totes les xorrades que acabem veient cada 2x3. És a dir, que tot el contingut, tota la base, té xitxa, O sigui, que hi ha bon material. La veritat és que la pel·lícula té un material de base molt profund i molt interessant, simplement és que està tractat de la manera que està tractat i acaba sent algo com molt oblidable i molt superficial. Què hi farem? És la frase del vídeo. Què hi farem? Resignació. Llavors, Masters de l'Universo dels anys 80. Fa gràcia una mica això, de que Gore busqui l'eternitat. I Masters de l'Universo teníem Eternia. Tenim l'espasa, aquesta espasa que hauria estat bé que poguéssim veure una miqueta més de tot l'univers simbionte, que s'expliqués una miqueta més d'on venia tot això. Hi ha com uns personatges molt bizarros al principi de la pel·lícula, amb un combat, amb un planeta amb penya blava, amb unes cares molt rares, i uns altres que semblen com una espècie de pollastres mutants amb canons, una cosa molt friqui, molt divertida, molt de teatrillo, al final tot és com molt fals. Em fa gràcia perquè dins de la paròdia que ja és per si mateixa aquesta pel·lícula, de lo que és el món dels superherois, d'Asgard, dels déus, hi ha aquesta part on surt el Matt Damon, que fan com representacions teatrals, operístiques, com molt més flemàtiques, molt més exagerades, i dius, és l'exageració dins de l'exageració, és la pallassada dins de la pallassada. O sigui, és algo que no tens prou amb estar fent ja una paròdia de lo que venia sent aquest personatge i el seu món, sinó que a sobre fiques dins encara més paròdia i li dones text, perquè al final ho acabem veient en més moments de la trama, no? O sigui, al final és una festa entre amics. Al final el que queda clar és que aquesta pel·lícula, igual que ho va ser una miqueta Thor Ragnarok, és una festa entre amics i que s'ho estan passant genial, i això et fa disfrutar, realment, si connectes i t'ho prens com una pel·lícula estiuenca per passar l'estona envoltat de quitxalla, i dius, ostres, seria genial veure-la sentat en un flotador, en una piscina, en un cinema a la fresca, Pràcticament és una pel·lícula que es gaudeix molt bé d'aquesta forma, sobretot amb la calor que estem patint ara mateix. Llavors aquest cinema fresc s'agraeix també. Ens anem molt durs amb el que ens ha donat, en aquest cas, Taika Waititi amb la seva pel·lícula de Thor, Love and Thunder.
Així doncs és una pel·lícula que té com reminiscències de moltes pel·lícules cafres dels anys 80 de ciència-ficció, no? No només els exploitations que es feien als anys 80 de ciència-ficció, de les pel·lícules d'èxit americanes, que sempre juguen una miqueta gairebé també amb la paròdia, més festiu, no els molestava barrejar coses. Una miqueta també fa gràcia, no? Doncs, inclús homenatge, per exemple, al Van Damme, i de retruc un pensa, doncs fas homenatge a Van Damme i també doncs, estàs fent homenatge a un cinema que va fer Van Damme en el seu moment. Pots pensar també en pel·lícules com, per exemple, Los Siete Magníficos del Espacio, una mica aquí tocant el que seria el principi de la pel·lícula, que també doncs, pot semblar que està desaprofitant, no? Que dius, ostres, un s'esperava després d'on no havien deixat la història prèviament a les pel·lícules anteriors, doncs que veuríem aventures dels Asgardians de la galàxia, i realment el que fan és trencar amb les expectatives de l'espectador i anar per altres camins. Llavors és algo que sí, ens ho donen de forma introductòria, en 5-10 minuts, ens situen un altre cop on ens interessa per començar la història, que ens han d'explicar realment, i es treuen de sobre tot el que al final acabes veient en el tràiler i que al final és tot fum. Al final el tràiler és una fumera per despistar-nos completament i al final veure una pel·lícula que té poc a veure realment amb les expectatives que genera el tràiler. I això està passant realment amb molts tràilers de les pel·lícules de Marvel. I no ho dic de forma negativa, és interessant. La veritat és que jo sempre m'he queixat de que darrerament, els últims anys, els tràilers ens explicaven excessivament les pel·lícules i que quan anaves al cinema, doncs pràcticament ja havies vist tota la pel·lícula en el tràiler. Marvel ha optat per una altra cosa. Marvel ha optat per mentir descaradament a l'espectador, per fer-li creure en el tràiler que veurà una cosa i després ensenyar-los una altra. I això, doncs, pot molestar, evidentment, però gairebé prefereixo això a veure ja directament tota la pel·lícula. Ara bé, sempre i quan la pel·lícula que acabi veient sigui millor que totes les expectatives generades en el tràiler. Perquè si menteixes en el tràiler i li fas creure a l'espectador que veurà una sèrie de coses brutals i després el que veu és un guió que no va enlloc, una pel·lícula avorrida, sense cap sentit, doncs evidentment també acabes decepcionat. Llavors, no soc detractor de la nova manera de fer tràilers de Disney i Marvel, però tot i així, doncs, el que sí que un li demana és que al final la pel·lícula o la sèrie doncs, estigui bé, que valgui la pena, que estigui ben feta, que sigui entretinguda, que tingui un bon guió, un bon desenvolupament de personatges, etc, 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 etc. I un petit parèntesis pel que fa al tema del personatge de Jane Foster, del fet de que estigui patint càncer, de que s'estigui morint, i com de forma simbòlica, també una mica en paral·lel amb el personatge de Gore, no? Al final són dos personatges que estan infectats per un mal. En el cas de Jane Foster és el càncer, en el cas de Gore és l'espasa, la necroespasa, la necrosword, aquesta necroespasa, que segons tinc entès té alguna de simbiontes per allà, i és l'espasa simbionte. Hauria sigut interessant que els monstres que s'acaben emportant als nens, tot el tema dels nens, és una mica com un conte infantil, no? Se m'estan en l'olla. Estava parlant del càncer de Jane Foster. L'enfoc aquest simbòlic, que és interessant però que està tractat d'una manera final com molt superficial i bastant soterrada, perquè hi ha coses que a Taika Waititi li emporten més que això, llavors queda com una espècie de taló de fons, però després hi ha com una sèrie de capes i de bromes i de tonteries divertides que fan que tot allò doncs, tingui al final menys pes, tret de la tragèdia final. Llavors m'agradaria recordar una pel·lícula del 2017, si no recordo malament, que no té res a veure amb la pel·lícula de la que estic parlant, que va saber tocar d'una manera molt interessant, molt particular, molt bizarra, molt sensible, el tema d'un personatge que ha patit una malaltia degradant, una pel·lícula titulada Somnia, dins dels teus somnis, una història de terror fantàstic, amb uns pares que tenien una criatura, llavors la criatura tenia com un do fantàstic, estrany, la història es anava convertint en una història de terror, onírica, i en certa manera també era una manera de tractar el tema d'una malaltia com el càncer amb una mirada fantàstica, amb un to de fantasia i de terror molt interessant, i que crec que allà ho van saber fer molt bé. No és que sigui una pel·lícula que hagi passat la història, no és una pel·lícula que hagi tingut una gran transcendència, però és una pel·lícula que recomano aquí perquè crec que sap tractar el tema
d'una manera molt interessant, amb un enfoc molt curiós. Si no saps gaire de què tracta, te'n pots endur alguna sorpresa i crec que sap tocar la fibra quan cal. I aquesta sensació que jo vaig tenir quan vaig poder veure aquesta pel·lícula en alguna edició passada en un festival de Sitges, crec que aquella mirada, aquella manera de tractar el tema, doncs m'hauria agradat que en aquesta pel·lícula, amb el cas del personatge Jane Foster, haguessin sigut capaços d'atrapar-nos de la mateixa manera. Llavors, simplement això era un parèntesis. Detallets interessants que m'agraden i que considero que al final m'agraden de forma fragmentada, m'agraden per si sols, però que no m'acaben de compensar la resta de la pel·lícula. És, per exemple, tota la part de que viene el coco, no? Una mica gore és el coco, és el monstre que s'emporta els nens de nit, com està enfocat, com els monstres de les ombres segresten els nens i se'ls emporten amb un carro terrorífic cap al més enllà fosc, cap a la foscor, cap a la nit. Un món en blanc i negre, que és com una espècie de racó de la galàxia, com si hi hagués una espècie de forat negre allà flotant, gamma de grisos, és tot més expressionista. El tema de les proporcions del planeta amb els personatges em va recordar, no sé per què, a les il·lustracions del llibre del Petit Príncep. Em va recordar també el viatge a la lluna de Méliès, el fet que sigui també en blanc i negre i les proporcions. Només em va faltar veure la cara del planeta. Hauria sigut ja el cachondeo absolut. Però sí que trobo que hi ha aquesta intenció de fer aquestes referències d'una manera molt subtil, i això ho trobo interessant. Més enllà de que m'agradi, més o menys, de que trobo que encaixi correctament dins del conjunt de la pel·lícula, de forma particular hi ha coses que trobo que són genials. Coses que si les retallo de la pel·lícula dic, ostres, això està molt bé. Tota la part aquesta en blanc i negre, més expressionista, només amb petits moments de color, quan fan servir les armes, quan estan lluitant, trobo que a nivell visual funciona a la perfecció. I clar, el fet que aquesta pel·lícula sigui tan rica amb aquest tipus d'elements, que no m'hagi acabat d'omplir amb altres aspectes, doncs em fa una miqueta de ràbia, per què negar-ho? És com haver-te quedat a mitges, no? Ho tenies tot, semblava que estava tot allà, una gran història, uns grans personatges, un gran drama, podries haver tingut humor, evidentment, quan tocava, però hauria sigut una gran òpera tràgica, una gran i espectacular història dramàtica, i dius, no! Què ha passat aquí? Què ha passat aquí, no? Ens hem quedat a mig camí. Per què? Així que hi farem resignació. És el que tenim. Hem de gaudir el que ens han donat. Justetament. I ja està, no m'enredo més. Aquí ho deixo. S'ha acabat el vídeo d'avui. Ja hem acabat de parlar de Thor, Love and Thunder. Si aneu a veure de forma desenfadada, sense tenir grans expectatives, a passar una estona, a oblidar-te de tot durant un parell d'horetes, doncs una pel·lícula que es gaudeix moment. No aneu esperant una obra mestra que transcendirà la història del cinema, ni molt menys. Així que res, lo dicho. Resignació. Resignació. Què hi farem? I ja està, fins aquí el vídeo d'avui. Una abraçada ben forta, cuideu-vos molt i ens veiem aquí en el territori de la bèstia de Krul. Una nova pel·lícula de l'UCM, de superherois, pecadores, etc. Quina calor que fa. Mamma mia, quina calor que fa. Ola de calor, festival de calor i d'humor que hem tingut amb aquesta pel·lícula de Thor, Love and Thunder.